A veure, tenim assemblea, no? Sí. Hem de passar el tema de la brossa, que tindrem merder. No t'oblides la Guàrdia Urbana. O la Guàrdia Urbana, me cago en tot. És que de veritat, això està a govern i s'ocupaire és tremendo, eh? No tinc guardat aquest número, te sona? No, no sé qui és. A veure, agafa'l. Sí? Qui? Laura? Quina Laura? Ah, hola, sí, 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 sí. Ostres, Laura Rovira de Golfes, sí, sí. Ja, tia, no, no, em sap molt de greu, però és que som un sistema assembleari, i clar, vam portar el punt d'anar-hi al programa, sortir empat i estem allà que hem de tindre clar el sistema de votació, perquè clar, no pot ser que sempre que tinguin coses tan importants com poder anar a un programa, l'impacte com a Golfes, doncs no surten empats i estem aquí enrarerint i clar, no tenim aquí presència al teu programa. Però no patiscos, que la propera assemblea és un punt, mira, ara estan preparant l'ordre del dia i hosti, super prioritari desencallar l'empat per a decidir si la CUP participa a Golfes o no, de veritat, eh? Vinga, estem en contacte, te diem algo. Guapa, adeu. Tia, ja n'hi ha prou, de l'excusa del sistema assembleari, de los empats, això no, a mi ja me fa vergonyeta, perquè ja no se lo passa a ningú. Així que, ja, fora històries, anem-hi i lo que sigui, serà.